per què costa tant tenir exàmens? I començarem pel motiu més evident i reivindicat de tots, que és, falten examinadors. Sí, falten examinadors. És indiscutible que falten examinadors. El tema jo crec que sobretot està en per què falten examinadors. Falten examinadors com falten funcionaris en pràcticament qualsevol entitat pública del govern. I això és culpa de quan la crisi del 2008, poc després de la crisi del 2008, el govern, en aquell cas del Mariano Rajoy, del PP, van suspendre una llei que de forma automàtica renovava tots els funcionaris i obligava a reomplir la plaça que havia quedat buida. Resulta que amb els anys ens hem anat quedant poquet a poquet sense funcionaris i avui tenim llistes d'espera increïbles tant a la sanitat pública, com falten Mossos d'Esquadra, com falten bombers, com falten examinadors i com falta gent amb tantes altres parts públiques. Per tant, al final avui en dia és un tema de voluntat política, d'obrir places suficients i de recuperar aquella llei que renovava de forma